la diseñadora, perdón, la Sandra, que és la programadora, i la Cristina, que és la productora. Jo la historiadora, però en realitat hem fet tots de... Ara us posarem el vídeo, que és el vídeo del micro. Hem de dir per això que hem tingut molts problemes amb la maqueta, perquè està feta de fusta i que dos per tres feies un moviment rere una cerda i saltava. Llavors anem a un carrer fer tot això. Però igualment esperem posar-ho bé. Doncs dins tenim un motor amb el robot, saps? I un altre robot aquí que fa com de turista que entra a veure el rellotge. Llavors, quan aquest robot d'aquí entra cap endins, l'altre robot amb els ultrasons el detecta i comença a girar les busques del rellotge. Llavors, aquell s'espera una estona a dintre i quan surt, doncs el rellotge fa com que el temps només passa dins del rellotge i fora no, llavors torna a retrocedir i a posar-se davant des del principi. La taula està bé?